alegries que la vida cada vegada... Vam compartir una tarda amb Gertrudis, representants de la nova fusió de la rumba catalana amb altres estils com el reggae, la cúmbia, el raga, el funky... En definitiva, música fresca i que et fa moure tot el cos. Però qui són? Y un segundo es un minuto. Y un minuto es una hora. Cuando yo verá mi... El grup va convocar els seus seguidors als estudis Medusa per escoltar les noves maquetes necessàries per escollir les que es gravarien a l'estudi de so i formarien el nou disc. El Xavi Pasqual els va explicar què havien de tenir en compte. Es valorarà la lletra, la melodia de la cançó, l'estribillo, si és enganxós, no? I l'originalitat de la cançó. Amb aquests valors de l'1 al 10 tindreu un total. La gràcia de tot això és que un cop hàgim escoltat les 18 cançons, doncs pugueu fer totes les preguntes que vulgueu. Anem a per la primera. Una cançó d'amor. Els membres de Gertrudis tenen molt clar que no serien qui són sense tota la gent que canten les seves cançons i omplen els seus concerts. Per això van pensar que serien els seus seguidors els encarregats de decidir quines cançons sortirien en el nou disc. Tots ho van prendre molt seriosament i un darrere d'altre van escoltar amb atenció els 18 temes que proposaven. Lady Pernil, Ríete, Tossut, Curiós, Que bonica, Cortines, Tontolava. En acabar, vam poder intercanviar opinions sobre les diferents cançons. Bueno, res, que es nota una mica el canvi d'estil. I que tot i el canvi d'estil, espero que en Xevi conservi aquell ritme que fa l'escenari més rumbero. Heu estat fent un viatge i bueno, heu conegut diferents cultures i suposo que això haurà influït en alguna cosa també amb la vostra música. Els rotllos més d'influència de fora apareixen més en quant a l'Edu, en quant a violins. Escoltem música balcànica, que és la que últimament ens flipa molt. Aquest tipus de violins, doncs, són els que ens agrada, els que últimament ens ha agradat colar molt a dins dels discos. Sí que hem viatjat i sí que involuntàriament t'ha influït, no tant per al país, perquè no acabes veient res del país, sinó per als grups amb qui toca, saps? Però realment és un disco molt fet a casa i molt pensat des de casa i pensat des d'estar sols. Per què heu canviat tant d'estil? Per mi, per exemple, Gertrudis és rumba catalana, és moure tot el cos i ballar. Això en veritat a cada disc ho hem fet, sempre que hem tingut maneres diferents de fer les coses, les hem provat i en veritat sempre hem partit de la rumba i aquest disc, si tu et fixes en les cançons i en l'essència, no deixen de ser una guitarra amb ventilador, un estribillo, llavors les vestim de diferents maneres. A vegades les vestim amb sons més, com dèiem ara, els violins, més balcànics, més històries, a vegades les aprofitem altres recursos que hi han i que ens agraden. La que de veritat no sé com l'encalçaré, és aquesta de Tinc por, perquè tiene tema, eh? És un experiment que vam fer amb l'Edu. Que no hi va entrar-hi ningú més del grup que l'Edu i jo. Sí, ens vam fer allà una cosa que potser és de les lletres que més ens agraden de les que vam fer. Jo només dic que hi ha gustos per tots i que la de Tinc por m'ha agradat molt, És de les que he puntuat més altes. Sí, sí. Després de 4 discos al mercat i més de 500 concerts, només ens queda esperar fins a la primavera per sentir aquest nou CD, que ben segur ens farà ballar i no perdrà l'essència que fa que agradi tant Gertrudis.